Vinga, bonica, dues un poquet més de vi i un grapat de cacau. Va, tio Vicent, que això està fet. I vinga, que avui és Sant Josep. Avui és dia de festa i tot el món ha d'estar content. I que sí, bonica! Visca Sant Josep! Visca! Com la paella? Bé, filla, a poc a poc. Té molt bona pinta. Gràcies, xiqueta. I bona que deixin que a ma casa se fa la millor paella de tot el barri, tota la contorna. Vinga, aguanta, Perla, bon dia a tots. Ha sigut un tracte per a la falla. Què esteu fent? Pues una paella que no ho veus, carabassa. Té raó. Pues acosteu que enseguida està el senyor Rotón coronant la palleta. Ai, mare, que ens han de baix. Ahí, digues. Calleu, animals, que per ahí ve. Bon dia, fills meus. Bon dia. Així s'està bé, en la tasca. I en l'església no havia ningú. Que avui és el dia de Sant Josep. Te perdono. Petita, fica'm un got de vi, que hago per acompanyar. Poquet de formatge, pernil, pifarrón. Ale. Don Amador, te vos te me gana como ¿Qué? pare. Ahí la femes. Tapé un pimentó. Enhorabona, Pepica, la palla te siente categoria. Gràcies, Batiste. Me alegre molt. I ara que estem tots, he de dir-vos que a partir d'ara juntarem tots el dia de neu. Això, que al matí fer la xocolata. Pues ale. I un bunyolet. Ai, Don Amador. Bunyolet. Bé, vinga, i ara a replegar els trastos per a la falla, a pigar-li foc i visca Sant Josep! Visca!